Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui, dijous 27 de juny. Comencem amb el sumari. Des del Col·legi d'Advocacia de Sueca diuen que el recinte no compleix les condicions mínimes d'habitabilitat ni seguretat i només treballen 2 dels 6 empleats. Ahir es va inaugurar l'última de les exposicions d'aquesta temporada de la sala Els Porxets, protagonitzada per les obres de l'alumnat de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. I comencem aquest espai informatiu parlant-los del col·lapse que pateix el jutjat número 4 de Sueca per falta d'espai i de personal, segons la nota de premsa emesa per el Col·legi d'Advocacia de Sueca. El jutjat de primera instància i instrucció número 4 de Sueca no compleix les condicions mínimes d'habitabilitat ni seguretat i només treballen 2 de les 6 persones que deurien haver. Així ho han expressat mitjançant una nota de premsa des del Col·legi d'Advocacia de Sueca, lamentant el col·lapse que aquesta situació produeix, així com el retard en alguns dels casos. Segons expliquen des del col·legi, el problema s'ha comunicat per la via corresponent a les autoritats judicials i administratives competents per tal de solucionar els greus problemes que suporta aquest jutjat i estan a l'espera de contestació i solució, tot i que de moment no han tingut resposta. I seguim amb més coses. El Club d'Atletisme Corriols va fer la donació del xec a favor d'AFASU que va recaptar a la carrera de la dona el passat mes de maig. 603 euros ha sigut la quantitat recaptada pel Club d'Atletisme Corriols amb les inscripcions de la carrera del Dia de la Dona i que aquesta edició ha anat a favor d'AFASU, l'Associació de Familiars d'Alzheimer. La setmana passada, membres del club es desplaçaren fins a la seu d'AFASU per fer entrega del xec. Sé que potser no és una gran quantitat, són 603 euros, però també l'important per a ells és fer visible aquesta gran llavor que és per a Sueca i per a la societat en general. I espero això, seguir creixent per a poder ajudar a modos que tenen un poc d'escalabrat a les màximes associacions possibles. És una quantitat, vamos, per a nosaltres preciosa i necessària, la veritat, que ens feia... Ens ve molt bé i ens feia falta, i molt agraïdes. De veritat, l'associació, molt agraïda que ja ho han recordat de nosaltres. A més de la vessant econòmica, des de FASU valoren la visibilitat que accions com aquesta li dona a l'associació. Donar-nos visibilitat. O sigui, nosaltres ja portem 7 anys i hi ha gent de Sueca que no sap que existim. Per tant, quan més visibilitat ens donen, millor per l'associació.
Des de Corriols s'han remarcat el fet que enguany moltes han sigut les associacions i col·lectius que s'han volcat en la carrera. Suposo que s'ha per les dues qüestions. Una, que és solidària i les associacions col·laboren molt perquè és solidària, i altra també, com té la llavor esta de carrera de la dona, inclusiva i potencial a l'esport femení, també moltes associacions també col·laboren. La veritat que tenim la sort de tindre sempre moltes mans i molta ajuda. Oviedo ha explicat la llavor que es porta a terme des de l'associació. Nosaltres així fem teràpies cognitives, fem el GAM, que és d'ajuda mútua als familiars, fem l'intergeneracional en escoles de suec, en els xiquets, que la veritat, quan venen els xiquets així es dona la vida als iaios, perquè ho disfruten. A part tenim el programa de robòtica, o sigui, i atenció als cuidadors, o sigui, no, això no és una guarderia, així treballem tots els dies en ells, tenim musicoteràpia, o sigui, un munt de coses que la gent no ho sap, no se veuen, però que se fan. Des de FASU han fet una crida a la ciutadania. La federació ens demana 300 socis a l'any, no els tenim, enguany no m'ha plegat, no pleguem a 200. Entonces, a veure, que fer-se soci de FASU són 50 euros a l'any, doncs la gent que s'apunta, perquè a vegades passes el recibo, te'ls tornen, i entonces, en vez de guanyar un soci, el que perds és diners, saps el que vull dir-te? I la veritat, necessitem socis per poder tindre un marge ahí. Pel que fa a l'oratge, avui dijous tenim una jornada tranquil·la i assolellada, amb vent moderat de component marítima. Per a demà divendres, les previsions apunten un dia amb nuvolositat més abundant, amb alguns ruixats i tronades disperses de cara a la vesprada nit, localment intenses a l'interior i centre o nord del territori. Ahir dimecres va tindre lloc la inauguració de l'exposició de l'Escola d'Art Escultor Beltrán. Es tracta de la mostra d'obres de l'alumnat d'aquest curs que ara finalitza. Si volen visitar l'exposició, ho poden fer fins al 7 de juliol, en horari de 6:30 a 8:30 de la vesprada. La mostra està ubicada a l'Espai Moret de la Sala Esportxeig. I a continuació els mostrem imatges de l'òpera i sarsuela que va tindre lloc el cap de setmana passat al Centre Municipal Bernat i Baldoví. El dissabte va tindre lloc al Centre Municipal Bernat i Baldoví un recital d'òpera i sarsuela a càrrec del Centre de Perfeccionament de les Arts. El concert estava enmarcat dins del programa Les Arts amb tu, que per quart any consecutiu organitza aquesta entitat per tal d'apropar la seva programació a diferents poblacions del territori. I amb imatges d'aquest recital ens acomiadem. Els deixem a continuació amb una entrevista en el programa Hui Toca. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu.